En aquest vídeo el que farem serà veure com inserir a una presentació de Google, en aquest cas en aquesta que tenim d'energia solar fotovoltaica, un vídeo des de YouTube. Primer hem de seleccionar la diapositiva on volem que vagi el vídeo, anirem a Insereix, a continuació Vídeo, i ens apareix una nova finestra. Allà on podem cercar directament aquí, a YouTube, i també, si ja hem seleccionat i visionat el vídeo a YouTube, tenim copiada la URL i aquí fem Ctrl+V i aferram la URL. Ens apareix el vídeo, seleccionem i aquí ens apareix el vídeo a la diapositiva que hem seleccionat. Si vos fixeu, a la part de la dreta apareixen les opcions de format i aquí podem editar diverses coses. La primera que podem editar és quan volem que es reprodueixi el vídeo. Que en entrar a la diapositiva automàticament arranqui o li podem dir que es reprodueixi fent un clic. Molt bé. A continuació podem configurar en quin moment el vídeo comença. Podríem posar que en el minut 0 i 30 segons comenci i que acabi el vídeo en els 3 minuts exactes. També tenim l'opció de silenciar l'àudio. Si ens interessés en el vídeo, també podríem dir que el vídeo està, però mutejat a la nostra presentació. A continuació, per veure com ha quedat a la nostra presentació, aniríem a iniciar la presentació i ens apareixeria tal com quedaria. Recordeu que hem marcat que perquè iniciï el vídeo hem de fer clic, per tant, fem el clic i atenció, quan fem el clic, ens comença en els 30 segons del vídeo, tal com hem configurat. I atenció, sense so, tal com li han dit a les opcions de format.